que és bastant indicatiu dels reptes que ens planteja aquests nous models de negoci, aquest canvi de concepte que hem tingut amb el que tradicionalment hem entès com a activitat econòmica. I per resumir-ho molt ràpidament, perquè els ponents que m'acompanyen avui segur que ho explicaran més a bastament i molt millor, podríem dir que passem d'un model on tenim en el nostre cos legislatiu, fiscal, distingit clarament el que és l'empresa i el que és el consumidor, per passar a un model on el ciutadà, a través d'aquestes plataformes digitals, pot compartir la propietat dels seus actius o les seves capacitats amb altres iguals. Apareix la figura de l'intermediari, de la plataforma, que substitueix, per tant, totes les capes que hi havia entre l'empresa i el consumidor, tots els intermediaris, per tant, acosta l'oferta i la demanda. I, per altra banda, aquestes plataformes, aquests intermediaris, tenen o actuen en un suport digital que fa que els mercats es moguin a una velocitat a la qual no estàvem acostumats. Per tant, com a administració, com a governs, ens planteja algunes preguntes que jo crec que intentarem de respondre avui. La primera potser és molt òbvia, però jo no he sentit que s'hagi abordat massa, que és aquests canvis o aquest nou model de negoci són intrínsecament bons. Tot el que ens aporten millora el que és l'eficiència de l'activitat econòmica o té altres efectes que no estem contemplant. Quin és l'impacte no només sobre els mercats, sinó sobre el conjunt de la nostra societat? O, per exemple, també, i sobretot, el que parlarem avui és quin ha de ser el rol del govern, és a dir, com ha de regular aquesta activitat i en quina mesura n'ha de ser promotor o facilitador. De fet, independentment de si les administracions fem de promotor, el que sí que hem de garantir és un principi que ens marca Europa i que també ens marca les comunicacions que ha fet en els últims anys sobre aquest fenomen, que és un terreny de joc igual per tothom, aquest equal level playing field, on tots els operadors, tant els que actuen en aquest nou entorn com els que d'alguna manera podríem anomenar tradicionals, tinguin els mateixos drets i els mateixos deures també. I és amb aquest objectiu que precisament des del govern de la Generalitat vam iniciar ara ja fa uns mesos una comissió interdepartamental per tractar precisament aquests temes, per assumir aquest repte de l'economia col·laborativa i plantejar-nos fonamentalment tres coses. Com podíem modificar la normativa vigent per aconseguir que aquestes activitats formessin part del marc legal amb igualtat de condicions, quines pràctiques podrien afavorir el bon funcionament d'aquestes activitats econòmiques o el que definim com a activitats d'economia col·laborativa i també a quins acords podríem arribar les administracions, no només la Generalitat, sinó el conjunt de governs, amb aquestes plataformes i amb aquests actors digitals per facilitar dues coses amb les quals l'administració es queda una mica curta de vegades, que és garantir o facilitar el compliment del marc legislatiu vigent i garantir també que tots els operadors compleixin amb les seves obligacions fiscals. Aquesta feina la finalitzarem els propers 3 mesos. Precisament són aquests 3 mesos en els quals obrirem els pròxims dies un procés participatiu, al qual jo aprofito per convidar-vos a participar, perquè realment estem parlant d'un canvi econòmic, però també estem parlant d'un canvi que també tindrà conseqüències socials molt profundes. Probablement no només estem parlant del fenomen d'economia col·laborativa, sinó de digitalització de l'activitat econòmica. Per tal de conèixer aquest fenomen més a fons, avui tenim la sort que ens acompanyin 3 ponents que en saben molt d'aquest tema i, per tant, el que els he plantejat amb aquests 3 ponents és que, tenint en compte que tenim un temps bastant escàs i m'agradaria que hi hagués possibilitat de fer alguna pregunta des del públic, és fer-los una pregunta aprofitant-nos del seu coneixement i de la seva experiència, cadascun des de la seva perspectiva. Si us sembla, començarem per la Maio Fuster,
Com a investigadora i com a experta, podríem dir, d'aquest fenomen, de fet, la Mayo, la seva tesi doctoral, si no m'equivoco, és el primer gran estudi quantitatiu de les comunitats basades en la producció col·laborativa, entre iguals. Per tant, jo crec que poques persones hi ha més indicades que la Mayo per respondre'ns la pregunta que li volíem fer, que és: segur que tots nosaltres, i la Mayo també, evidentment, és conscient dels diferents usos que ha tingut l'economia col·laborativa. Segons qui de vegades diu això, economia col·laborativa és molt economia i poc col·laborativa. Què entenem per economia col·laborativa, Mayo? I fins a quin punt els governs han de promoure o facilitar el desenvolupament d'aquests nous models d'empresa? Per tant, quin valor públic hi ha en aquests nous models d'empresa? Quan vulguis, Mayo. Sí, sisplau, si vols. Moltes gràcies per la presentació, molt generosa, i també moltes gràcies a la Generalitat per convidar-me i a vosaltres per ser aquí este matí. Doncs respecte al que és el títol de la xerrada, que és Economia col·laborativa, adaptar-se i morir, jo crec que m'agradaria reformular aquest títol i crec que no és tant adaptar-se o morir, sinó triar, inventar o morir. En el sentit que no és una cosa que arriba i l'agafem tal com és, sinó que en realitat Catalunya té molt a dir i tenim moltes possibilitats d'adaptar-la al que serien les pròpies necessitats del territori. I sobretot el que seria tindre present en quina mesura l'economia col·laborativa pot ser una finestra d'oportunitat per guanyar sobirania econòmica a Catalunya i desenvolupar creixement aquí a Catalunya inclusiu i connectat amb les necessitats del territori, o també pot ser el contrari, també pot ser una oportunitat precisament per perdre sobirania econòmica. Començarem per una definició molt simple, però crec que ens pot ajudar a situar-nos. Economia col·laborativa es refereix al consum i producció col·laborativa tant de capital com treball, i això vol dir que pràcticament qualsevol àrea d'activitat podria estar sotmesa a modalitats de producció d'economia col·laborativa, és molt ampla. I per capital s'entén tant coses físiques com una gran varietat d'activitats econòmiques. Llavors, el consum i producció col·laborativa de capital i treball entre comunitats de persones distribuïdes connectades a través d'una plataforma digital. Aquest seria, diguem, l'enquadrament bàsic del que podríem entendre per economia col·laborativa. No és un fenomen tan nou, en el sentit que és un fenomen que va aparèixer ja a finals del segle passat amb l'emergència d'internet. En les primeres comunitats online ja va començar a aparèixer la producció col·laborativa a través de la xarxa, però sí que més recentment ha tingut una gran repercussió mediàtica i està creixent i s'està expandint molt perquè, de fet, com deia abans, és un model molt versàtil. Sobre la base d'un estudi que vam fer per la Comissió Europea que es diu Peer-to-Peer Value i que hem conclòs molt recentment, vam fer un anàlisi de 300 casos d'economia col·laborativa analitzant el que serien les diferents àrees d'activitat en què està present l'economia col·laborativa. Llavors, sobre la base d'aquesta mostra de 300 casos, vam identificar fins a 33 àrees d'activitat en què podem identificar economia col·laborativa. Els requadres mostren la quantitat de casos per àrea, i el requadre més gran, que és aquest en marró, són les comunitats de producció de programari, que en realitat van ser les primeres en aparèixer, les primeres comunitats que a través de plataformes digitals produïen un recurs, un producte i donaven un servei, que són les comunitats del que s'entén software lliure o programari lliure i programari obert, i encara avui són les que són més nombroses. Però el que sí que hem vist és una evolució des del que serien les comunitats
entorn a la producció de béns, sobretot de recursos immaterials, com el programari, o també de continguts digitals, com quan després va aparèixer la Wikipedia o altres casos de producció de contingut digital. Aquestes van ser les primeres àrees d'activitat que van aparèixer, però ara el que estem veient i que es reflexa amb les altres àrees que estan creixent en importància és que aquest model de producció col·laborativa a través de plataformes digitals s'està expandint també a la producció de coses físiques, com podria ser la fabricació digital, el disseny obert, la gestió compartida d'espais urbans, la cocriança, diguem que n'hi ha molts altres àmbits que no tenen, en el que la seva activitat principal no és la producció de coses de coneixement o coses immaterials que ara també estan creixent en importància. Llavors, tindré present aquesta versatilitat del model, que en realitat no l'hem de concebre com una mena d'àrea o sector de l'economia, sinó com un model de producció que abarcarà emergent i que abarcarà i que afectarà possiblement a qualsevol àrea d'activitat econòmica. Un altre element a tindre present és que Catalunya és un referent d'economia col·laborativa a nivell mundial. La Comissió Europea va publicar fa 2 anys un estudi sobre la innovació en producció col·laborativa a Europa i de 10 casos, dels 10 casos més significatius, 3 provenien de Catalunya, que és el cas de Wifinet, el cas de SmartKit i Goteo. No només han sortit casos molt referents, sinó que també a partir del projecte Peer-to-Peer Value de recerca van fer un mapeig i un directori d'economia col·laborativa a Catalunya i només a Barcelona vam identificar 1.400 casos d'activitat basada en economia col·laborativa i 3.000 el que seria a tota Catalunya. Llavors, és una àrea en què Catalunya té molt a dir i en què Catalunya pot jugar i, de fet, és un referent a nivell internacional. I té molt capital per desenvolupar. Però també no només hi ha hagut, com deia abans, una expansió per la seva versatilitat a moltes àrees d'activitat, sinó també hi ha hagut el que podríem dir una hibridificació de diferents models. I aquí és el que em referia quan deia que no es tracta d'adaptar-se o morir, sinó es tracta més bé de triar i inventar, i aquí Catalunya té molt a fer. Llavors, sobre la base de l'estudi que estava fent referència, del Peer-to-Peer Value, i també, en general, els estudis d'internet, es veu una evolució del que seria el model d'economia col·laborativa. Mentre inicialment el model era un model que rep el nom del model Procomú o el model d'economia col·laborativa obert, va ser el primer a aparèixer als anys 90, ara hem vist diverses onades de producció col·laborativa a la xarxa que adopta alguns elements del model de producció col·laborativa, però, diguem, desvirtualitza altres. Llavors, si primer va aparèixer el model de Procomuns obert, més recentment ha pres molt ressò el que seria l'adaptació de Silicon Valley d'aquest model amb el model que es diu unicorn. S'utilitza el concepte d'unicorn, la Comissió Europea utilitza aquest concepte per referir-se a ell. I la diferència entre aquests 2 models és que, d'una banda, el tipus d'entitat econòmica i gestió econòmica que n'hi ha al darrere, mentre el model Procomú es basa en fundacions o també associacions o altra mena d'actor legal, amb una governança participada. El model unicorn es basa en grans corporacions multinacionals, la gran majoria en base en Silicon Valley. El tipus de tecnologia també és diferent. El model de Procomú es basa en programari lliure i això té moltes implicacions pel que té a veure amb l'empoderament de la comunitat d'usuaris i de productors que l'utilitzen, però també respecte a la possibilitat de la seva reproducció, o la tecnologia privativa, que seria el software privatiu. I també n'hi ha diferències en el tipus de política de coneixement, en el sentit que el model obert es basa en dades obertes i llicències lliures, com les llicències Creative Commons, i el model unicorn en coneixement tancat.
Més recentment ha hagut una reacció al model Unicorn amb el que es diu cooperativisme de plataforma, en el que de nou Catalunya també és un referent, que es tracta de petites i mitjanes empreses i sobretot cooperatives entre els usuaris de les plataformes amb governança participada, també basat en programari lliure i, depenent del cas, amb una política de coneixement diferent. Per ficar-vos alguns casos de referència del que seria el cooperativisme de plataforma, un és Fermondo. Fermondo va començar a Alemanya. És una mena d'eBay entre una plataforma per la compraventa i compartició de productes. Han de ser productes amb un caràcter mediambiental o ètic i és propietat dels membres que interactuen en la plataforma. Stocksy, per contraposició, és una cooperativa entre freelance en l'àmbit de la fotografia que també són propietaris de la plataforma que fan servir. A Catalunya tenim molts altres exemples de cooperativisme de plataforma, com podria ser Som Energia, que és una cooperativa per la producció energètica en compartició energètica, Som Comunicació, que és per als àmbits dels serveis de comunicació, o Som Mobilitat, que és per a bicicletes, cotxes o motos compartides i també basades en un model energètic més sostenible. Tots es diuen Som, i això ens diu que l'economia col·laborativa, com deia, està molt associada al que seria la possibilitat de guanyar sobirania i molt associada a la pròpia identitat de som el que en realitat compartim, o el que compartim som el que som, és el que ens està indicant la tipologia d'identitat que adopten aquestes empreses a Catalunya. Per últim, un altre element a tindre present és quin seria el model de sistema polític o quin impacte a nivell de les administracions pot tindre l'economia col·laborativa. I aquí m'agradaria fer present una mica com estressant el que serien els dos pols. Jo crec que tenim que tindre present que l'economia col·laborativa, d'una banda, el model Unicorn, si veiem com, per exemple, Uber s'està relacionat amb la Comissió Europea o amb altres administracions, quin és el model de sistema polític pel que estan reforçant. Jo crec que estressant molt, i una simplificació d'una banda es basa el framework d'Uber és d'una banda un reclam d'autoregulació en el que d'una banda les comunitats no estan empoderades perquè no poden intervindre en el que seria la gestió i la governança de les plataformes que fan servir, però d'una altra banda desempoderament també a l'administració en la mesura en què se reclama que amb l'autoregulació no juguen un paper. D'una altra banda, és una política d'uns lobbies molt agressius, de portes giratòries, vull fer present, i també de casos ja de corrupció. Vull fer present el cas de la principal responsable de l'agenda digital de la Comissió Europea. Després de deixar el seu càrrec, menys de 6 mesos després va començar a treballar a Uber, o el propi cas del president de la Comissió Europea, Barroso, que ha anat a treballar al Goldman Sachs, que és el principal financiador d'Uber. Llavors, crec que tenim que tindre present aquests elements quan triem quina modalitat d'economia col·laborativa tenim. En canvi, el model de l'altre extrem, crec que l'economia col·laborativa, ben entesa, obri alguns escenaris d'innovació política, com podria ser la creació de serveis públics col·laboratius, la creació de partenariat, el que podríem dir público-comú, incorporant l'economia col·laborativa en l'agenda econòmica i la cocreació de serveis públics i també la producció col·laborativa de les polítiques entorn a l'economia col·laborativa. Per últim, vull fer present un fòrum de polítiques públiques i economia col·laborativa que va tindre lloc aquí al març de l'any passat i que va acabar en una
declaració amb 120 recomanacions polítiques per les administracions. Aquesta declaració de 120 recomanacions de polítiques públiques per l'economia col·laborativa es va enviar a la Comissió Europea, es va enviar a diferents administracions i crec que pot ser útil com a recurs per saber des de les administracions en les que formeu part què podeu fer de cara a triar quin model d'economia col·laborativa creu que pot ser millor per a Catalunya. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, Mayo. Crec que ens has il·lustrat de forma molt clara els diferents models dintre d'aquesta nova tendència d'economia col·laborativa que ens podem trobar. A continuació, passaríem la paraula a l'Albert Canyigaral. L'Albert, des de WeShare, del que n'és connector a l'estat espanyol i a tota l'Amèrica Llatina, teniu com a objectiu difondre i divulgar les potencialitats de l'economia col·laborativa per resoldre els reptes que podríem dir que tenim com a societat. En aquest sentit, i la Mayo ho ha començat a apuntar, sembla inevitable que el rol que ha tingut l'administració i l'administrat canviï, perquè ja no seran probablement els governs els qui decidiran les polítiques, sinó que també són models econòmics que permeten aquesta cocreació que mencionava la Mayo. El que ens agradaria que ens responguessis molt breument, i sabem que per tots vosaltres és un repte ser tan breus perquè se'n podia parlar molta estona, quins factors creus que poden accelerar aquest canvi de la relació entre administració i administrat i quins factors creus que el poden alentir a casa nostra? Merci. Ara també tinc una breu presentació. A veure, són les següents o he de canviar el... On trobo la presentació? No, espera. La presentació d'ara. Com dius? Això és la primera, aquí, el Berganyaga. Aquí, perfecte. Merci. No, res. Doncs, primer, gràcies per l'oportunitat de respondre a la pregunta. Intentaré fer amb brevetat i amb més o menys concisió. Jo crec que sí, sobretot aportar una petita metàfora que a mi em va servir també escoltant altres conferències fa uns dies de per què hi ha aquest repte des de l'administració per tenir un rol actiu, per tenir un paper innovador en tota la regulació de l'economia col·laborativa. Si aconseguim això es mogui. Qui vulgui seguir això, doncs el blog de Consumo Colaborativo, els magazines de WeShare i altres fonts d'informació que probablement ja molts coneixeu, que vulgui tenir més informació. Com s'ha d'entendre? La Mayo ja ens ha posat en context i a més la definició que ha fet servir això ajusta perfectament a una manera que també estem explicant l'economia col·laborativa des de WeShare fa un temps. El primer és el que ja s'ha comentat també per part de l'Albert, que és la clau no són les plataformes, la clau és aquest nou rol del ciutadà i primer és el que s'ha de posar al centre i a més jo crec que el treball que s'està fent la comissió ho ha posat i les notícies que han sortit i tot el treball s'ha centrat primer en el ciutadà, entenent que les plataformes són eines i al llarg dels anys, d'aquí 5 anys o 10 anys, les plataformes canviaran. Per tant, això és un primer apunt important. El primer són les plataformes, el primer és el ciutadà, aquest ciutadà productor que fa servir de diverses maneres, diverses plataformes privatives, més obertes, més procomuns, seran eines que faran servir per intercanviar-se coneixement, valor de moltes maneres. I en aquest context està bé, ajuda, crec, contraposar aquesta versió inicial industrial a gran escala, en el cas aquest de l'allotjament estaríem parlant d'un hotel, diguéssim, una estructura hotelera, enfront del que són aquesta creació de valor en el mateix sector. Estem proveint el mateix servei, en aquest cas allotjament, però a l'escala d'una persona, habitualment, una habitació, un pis. El que passa que quan ho agreguem, quan fem el sumatori de la plataforma, estem oferint un servei que és comparativament similar a un allotjament que podria oferir una versió institucional. És aquesta comparativa de la versió industrial institucional amb la versió crowd, amb la versió que el que fem és agregar valor dels petits, agregar valor del ciutadà productor.
Això ho podem veure en diversos sectors, hem vist amb allotjament, en el cas de la mobilitat seria la versió institucional, serien els autobusos o els trens, i la versió distribuïda estaríem parlant del BlaBlaCar, per exemple, aquí a Espanya, o altres serveis a Amèrica Llatina de curta distància, llarga distància. Però el que veiem de nou és aquesta comparativa de la part industrial amb la part crowd. I això ho podem posar en altres sectors. No sé quants de vosaltres heu vengut alguna cosa amb Wallapop o Vivo, us heu convertit en una petita botigueta d'una càmera de fotos, una torradora o una bicicleta per aquest Nadal, enfront del que seria un gran magatzem o una botiga tradicional que està professionalitzada i que es dedica a vendre només electrònica o només no sé què. Per tant, aquesta comparativa crec que es manté bastant al llarg de molts sectors i el que ens deriva, i això és d'un professor americà que es diu Arun Sundararajan, és aquesta comparativa, ell parla del crowd-based capitalism, que llavors el tipus de relació pot ser el tipus d'interacció pot ser més econòmica o més social, però estem posant-nos en contacte a través de plataformes i aquesta comparativa de la versió industrial tradicional amb la versió nova de les plataformes. I què passa, com afecta aquesta comparativa als reguladors? Clar, què passa si posem el regulador en aquesta comparativa? La regulació és un sector, també. I té la seva institució, que són els reguladors, i té les seves eines, que són les lleis, però que aquí a l'espai resulta que tenim una gran pregunta. I aquí jo crec que és la motivació, el per què realment estem enfrontats a aquests reptes, com podem reinventar la regulació, com s'innova, igual que hem vist en els altres sectors, la pròpia regulació ha de passar també per poder regular la versió crowd d'aquestes indústries, el propi regulador ha de buscar la seva versió crowd. I ara mateix és com parlar, quan algú va inventar l'electricitat, era impossible parlar d'electricitat, no tenim ni les paraules, això també em va semblar l'altre dia. Estem parlant d'una cosa que no sabem com l'hem de dir, perquè ens ho hem d'inventar entre tots, de ser creatius, d'haver-hi col·laboració entre el públic, el privat, innovadors en l'àmbit de regulació que estaran dintre de l'administració i fora de l'administració. Hem de buscar noves maneres de regular i noves idees per això. Alguns apunts de coses que a mi m'han semblat interessants, que no tenen un nom concret, però són idees que probablement conglomerades haurem de trobar-li algun nom entre tots plegats. Tradicionalment, en el món de les llicències, sobretot el treballem amb un paradigma del ex ante, demanem permís abans d'obrir un restaurant, abans d'obrir un hotel, però quants de vosaltres teniu un canal a YouTube o heu pujat un vídeo a YouTube? Quants? No, massa, uns quants. Heu demanat permís a algú per fer-ho? No, t'obres el canal de YouTube i ningú et demana res, obres una compte de Twitter i ningú et demana res. El món digital no es demana permís, es controla. És una altra manera de pensar. Per tant, com passem d'un paradigma de limitació de llicències d'activitat a un paradigma expost de responsabilitat i control permanent gràcies a eines digitals? Vigilant també les externalitats negatives, perquè si això ho descontroles, si una activitat té alguna externalitat negativa, acabarem tenint problemes, però és un paradigma i internet funciona d'aquesta manera. Per tant, comencem a veure quines opcions hi hauria amb això. Una bona proposta en aquest sentit és el que acaba de fer just l'Autoritat Catalana de Competència en l'àmbit del turisme, que parla d'una regulació dinàmica en l'àmbit de l'allotjament turístic, és un informe del desembre de l'any passat, per aquí em sembla que hi ha gent de l'autoritat, per tant, gràcies per aquesta feina que esteu fent, i amb una aproximació d'una limitació de volum d'activitat, no llicències. Sembla més el que es fa amb el tema del CO2. És a dir, hi ha un límit d'activitat a la ciutat o al territori sobre aquest, en aquest cas, allotjament turístic, i llavors busquem maneres dinàmiques de que això es distribueixi. Però ja no funciona amb llicències, funciona d'una altra manera, és una altra manera de pensar. Tradicionalment, la protecció al consumidor la faria una institució com l'OCU, que està treballant amb tots aquests temes, però resulta que veiem que internament, amb els reviews, hi ha un cert potencial de cuidar-se, hi ha una autorregulació interna a les plataformes, probablement no suficient, però s'ha de tenir en compte i s'ha d'entendre com funciona, quins límits té, quines potencialitats té i quins riscos. La gent fa trampes, la gent hi ha extorsió, també a vegades en el TripAdvisor, si vas a un restaurant, vull menjar gratis o et poso una estrella. Això també passa, s'ha de veure, o gent que posa reviews de llocs on no ha anat, per tant, hem de buscar maneres d'aquesta nova eina fer-la servir. I la part més important, i també la tocava l'Albert amb el tema del canvi social que estem veient, la producció que ens ha esmentat la Mayo, que passa a una producció col·laborativa, implica que ja no tenim fàbriques, tenim plataformes. No tenim treballadors, tenim gent que es connecta i es desconnecta, no tenim vacances, no tenim salari, tenim ingressos. Tot això com ho regulem? I ja dic, suposo que hauré deixat una mica amb bastantes preguntes, una frase que em va agradar també l'altre dia, no? Prefereixo tenir preguntes que són difícils de respondre a tenir la resposta o no poder qüestionar les respostes que tenim. Per tant, us animo en l'àmbit de la regulació a qüestionar com estem fent les coses a la llum d'aquestes noves oportunitats. Gràcies.
Gràcies, Albert, per aixecar-nos tants o fer-nos preguntar tantes coses sobre el que ha de ser la regulació d'aquest nou tipus d'activitat. Passaríem a l'última intervenció, que és la de la Mar Alarcón. Tenim poc temps, però crec que és suficient, 10 minutets, perquè volíem que la Mar també, a través de la seva experiència en el llançament de l'empresa SocialCar, que va ser pionera en l'adaptació d'un nou model de negoci a casa nostra, com és el car sharing, al marc normatiu vigent, ens expliqués quines creu que són les bones pràctiques que han facilitat aquesta adaptació, perquè entenc que no va ser fàcil, o es van haver de fer passos per adaptar-se, i quines coses des d'aquesta mateixa experiència creu que l'administració en global podria millorar per facilitar-la. SocialCar es va crear el 2012 i com a anècdota molt ràpida, revisant la història de SocialCar, he llegit una notícia que posava SocialCar del 2011. Nuevo servicio de movilidad abocado al fracaso. Sí, sí. Per No hi ha manera de treure-la de la línia. SocialCar em sembla que funciona molt bé, però ens diu molt de com es veuen les coses només amb uns anys de diferència. Exacte. Bé, gràcies, Albert, gràcies per convidar-me. Bé, jo soc el cas pràctic, o sigui, poso una mica en pràctica tot el que ha explicat la Mayo i l'Albert amb el projecte SocialCar. SocialCar és una empresa catalana nascuda aquí, a Barcelona, que vam llançar el 2011, a finals del 2011, que precisament aquest article que corre per la xarxa era d'un parell de mesos després de néixer, ja ens pronosticaven un autèntic fracàs. Un periodista havia fet un anàlisi pormenoritzat de tot el que oferíem i deia que allò no anava enlloc. No hi ha manera de treure aquesta notícia de la xarxa, però per si sola cau, perquè si seguim aquí és per alguna cosa. Doncs el repte va ser, el 2011, trobar-nos amb com encaixàvem l'activitat que es realitza a través de la plataforma. SocialCar, per qui no ho sàpiga, és una plataforma tecnològica que posa en contacte a persones que tenen, a particulars, que tenen un vehicle, o sigui, qualsevol de vosaltres que tingui un cotxe, amb d'altres que no en tenen o necessiten un diferent al que ja tenen i llavors passen a llogar-li a la persona que està ofertant el seu vehicle. Per tant, som un marketplace que captem oferta de cotxes i captem demanda i a través de la plataforma es posen en contacte i es realitza la transacció. Això explicat està molt bé, però quan t'ho planteges, 2011 no existeix res així al nostre país, ni a Catalunya ni a Espanya. Hi ha iniciatives similars a altres països, França, Estats Units, però són molt joves, vull dir que tampoc tenen una... Pots veure com funcionen, però tampoc tens una experiència de si això serà exitós o no. Però el que sí que teníem molt clar és que oferia molts beneficis. Ens veiem en un entorn de crisi i veiem que això podia oferir un ingrés extra rentabilitzant el segon actiu més important d'una família, que és el vehicle. A part, intuïem que seria una solució de mobilitat sostenible, podies fer que entre diverses persones utilitzessin un únic cotxe, etc. Tot eren intuïcions beneficioses per les ciutats, per la societat i per l'economia de les persones, però no teníem dades. Aleshores, se'ns plantejaven reptes. Evidentment, com a empresa, una ha de complir amb les seves obligacions fiscals i tributàries, laborals, etc. Això no es planteja, això és una cosa evident. Després, però sí que t'has de plantejar, ens vam plantejar quines implicacions legals i fiscals tenia aquesta activitat pels nostres usuaris. Hi havia llicències per fer això? Era necessari treure llicències? Quin tractament tenia l'ingrés que percebia el propietari del vehicle per llogar el seu cotxe? Tot això ens ho vam plantejar. És més, fins que no tinguéssim les solucions teníem molt clar que no llançàvem. Quina assegurança requeria aquesta activitat? Clar, després de fer tot aquest esforç, després dona molta ràbia, quan comences a llegir és economia sumergida, no paguen impuestos i tal. Ostres, no és així, no? O sigui, hi ha plataformes que les coses se les han pensades i han trobat solucions d'acord amb el que tenim escrit, perquè està clar que solucions de resposta directa no n'hi havia i en segueixen sense existir. Per tant, t'aculls el que més o menys es pot
pot coincidir amb les respostes que poden, amb la llei que pot donar resposta a les teves preguntes. Aleshores, nosaltres, com a plataforma, vam agafar la llei d'ordenació de transport terrestre, vam veure que no parlava de particulars a l'hora de parlar del lloguer de cotxe sense conductor. Per tant, vam dir, aleshores, si no parla de particulars, jo puc fer dues coses, dir que això no m'afecta, llavors, per tant, ho faig com em doni la gana, o dir, no m'afecta, però com que l'activitat és la mateixa, intento complir el que diu aquí. Això és el que hem fet nosaltres. Aleshores, per llogar un cotxe se suposa que has de complir amb la llei fiscal, laboral i de seguretat vial. Per tant, vam dir, busquem una assegurança. No n'hi havia cap assegurança que pogués assegurar això. Després de 6 anys en tenim una, la vam aconseguir, una assegurança d'una companyia que va fer una companyia d'esperit emprenedor, una companyia molt gran, però d'esperit emprenedor, que va fer confiança a aquesta activitat i ens va donar una pòlissa amb una cobertura a tot risc, però molt complicada de gestionar i administrativament molt feixuga per a una empresa tecnològica. A mi m'obligava a tenir una persona experta en assegurances en el meu equip. Aleshores, després de 6 anys, les companyies han fet un salt espectacular cap a la digitalització i avui en dia tenim una assegurança que es contracta automàticament quan tu fas un lloguer. Jo no intervinc per res amb les mateixes cobertures top, però el producte ha evolucionat moltíssim. I això és aquest ritme que ha permès seguir les empreses privades no l'ha seguit l'administració amb els altres problemes que teníem. Què vam fer? A nivell fiscal vam dir, aquest ingrés què passa? Que aquesta persona quin rendiment té? Li vam donar una categoria, rendiment d'activitat econòmica, és un servei subjecte a IVA perquè ho diu la llei, per tant ha de ser així, i vam dir, fem una cosa, confeccionem nosaltres les factures que ens han de fer que s'han de fer entre ells, les confeccionem nosaltres i els hi donem, els hi facilitem, i així ens assegurem que aquest servei està subjecte a IVA, que no s'incompleix cap normativa fiscal, i després ells tenen les eines per declarar-ho. Després ja cadascú que faci el que vulgui i aquí la plataforma ja no és responsable, però almenys donem les eines. Clar, quan fas tot això, aleshores et diuen que ets un intermediari, que l'activitat la fas tu, perquè t'hi fiques molt. Clar, jo m'hi fico per assegurar que la llei es compleix, perquè si no ho necessités, hi haguessin ja alguna normativa específica per aquest tipus de rendiments o aquest tipus d'usuari, la plataforma ja no s'hi ficaria en tot això. Però nosaltres ens hi vam haver de ficar per assegurar el compliment del que hi havia escrit, de la legislació, que aquesta activitat entre ells, que no la faig jo, nosaltres no som un rentacar, es fes amb unes garanties adequades. Si tot això estigués escrit, jo no hauria de fer res. Per tant, podríem dir que som plataforma tecnològica 100% no intervencionista i no intermediària. Però clar, llavors quan ets un intermediari resulta que has de complir uns determinats requisits. O sigui, és tot com una bola que al final has de tenir un criteri clar. Coses curioses amb l'administració, la veritat és que no hem tingut cap problema, simplement problemes de desconeixement. És a dir, els nostres usuaris que estan totalment disposats a declarar els seus ingressos, cosa que avui en dia sembla com estrany, però no, és així. O sigui, la gent, si té uns ingressos, té clar que això ha de quedar reflexat en la seva renta o en els impostos que tingui que declarar. Els nostres usuaris se'n van a Hisenda y encara els confonen més, ¿no? Perquè no entenen pero usted qué es lo que quiere hacer, pero oiga, esto no se puede hacer, oiga, váyase a darse de alta d'autònomos, no, que me han dicho que no. Llavors es munta un lío allà que ens acaben trucant a nosaltres ens vam inclús plantejar si els hi fèiem muntar una mini gestoria, no? Llavors vaig dir, a veure, ja tenim el d'assegurances, a sobre hem de tenir el gestor, això jo tinc desenvolupadors, o sigui, nosaltres tenim programadors informàtics, nosaltres ens dediquem a desenvolupar la nostra tecnologia, no podem tenir tot això. Però llavors et trobes amb això, que el desconeixement i una mentalitat molt tancada, de no, esto no se puede hacer. A veure, ¿por qué no se puede hacer? Si un lloga una casa, a veure si no pot llogar el seu cotxe. És un rendiment, jo et dic que és un rendiment d'activitat econòmica, tinc aquestes factures, em vull donar d'alta, un 0,36, etc. I llavors allà es munta un lío que la gent es frustra. Llavors diu, bueno, pues para esto no declaro. Claro, no declaro porque me lo ponen tan complicado
que és que ja em diuen que no pot ser, que no sé quantos, que si és il·legal, llavors clar, em fumen un embolic que la gent al final decideix no compleix amb les meves obligacions. I amb la seva preocupació, una de les preguntes que més ens fan és aquesta, des que vam llançar, la seguretat, referent a l'assegurança, i l'altra, el tema fiscal. I aleshores nosaltres hem donat respostes amb el que hi ha escrit. Evidentment, el que hi ha escrit té que evolucionar, té que anar a englobar aquests conceptes que molt ben ha explicat la Mayo i l'Albert. I té que donar respostes. I les ha de donar ràpid, perquè avui estem fent això i demà estarem fent una altra cosa, perquè anem molt ràpid, creix molt ràpid. L'economia col·laborativa, les plataformes, la captació d'usuaris és molt ràpida, la gent, la mentalitat de la gent, nosaltres amb 6 anys, este supuesto fracaso, tenim més de 150.000 usuaris actius i tu veus les preguntes que et feien el 2011 quan algú trucava i les que et fan avui. El concepte ha quallat i la gent ja té molt clar com funciona. Per tant, l'administració té que adaptar-se molt ràpid a tots aquests nous tipus de producció i de rendiments, etc. Després, també una mica a nivell d'administracions, nosaltres des del principi vam contrastar la nostra activitat amb Hisenda per veure que el nostre criteri, el que havíem entès era cert. Ens van dir que sí, també vam parlar amb Tresoreria i Seguretat Social pel tema d'autònoms, però després a nivell de govern també ens hem trobat, estic avui aquí i realment estic a moltes altres taules, hi ha unes ganes d'aprendre i de saber què fem, com ho fem i com podem ajudar en aquest camí. Però després sí que he trobat potser en més administració, més a nivell ajuntament, quan parles de mobilitat i de més, que sí que es fa una gran diferenciació amb iniciatives públiques i privades. Encara que estiguis aportant els mateixos beneficis a nivell de sostenibilitat, avui després de 6 anys ja tenim mètriques dels cotxes que deixa de comprar la gent i passen a compartir i deixen de tenir cotxes en propietat. Hi ha referències en aquest aspecte, tot el que intuïem s'ha fet realitat. Ostres, quan vas amb aquest missatge i vols col·laborar, nosaltres l'experiència que tenim amb l'Ajuntament de Barcelona i l'Ajuntament de Madrid, tenim experiències molt diferents, però veus que es fa molta diferenciació entre si ets iniciativa privada o pública. Si ets pública tens les portes obertes i si ets privada no. Aleshores, quan els beneficis que estàs aportant són els mateixos, realment no és gens just. I aleshores penso que té que haver-hi un pas endavant, sobretot en quant a veure'ns com a algo positiu, no sempre com a activitats negatives, quan l'activitat ja no ve d'una gran empresa, si no és una empresa amb una flota que fa aquesta activitat i a més, si ho fa un petit particular això ja no és bo, no, perquè està portant beneficis a nivell de sostenibilitat igual de bons que en qualsevol altra forma de fer-ho. I bé, bàsicament, per no enrotllar-me gaire, això seria la nostra experiència. Gràcies, Marc, per la teva experiència i les lliçons que s'han après a nivell pràctic, així com Social Car, aquests models d'empresa estan clarament abocades a l'èxit i que siguin cada vegada més presents en tots els sectors de l'economia. Per tant, això, com deia al principi, implica una nova manera d'entendre l'activitat econòmica, obre possibilitats d'empoderament ciutadà i si els governs, en plural, volen exercir les seves funcions públiques, clarament s'hauran d'adaptar a aquestes noves formes d'activitat econòmica i, per tant, també a legislar i a planificar d'una altra manera. No tenim, malauradament, més temps perquè se'ns ha esgotat. Teníem 45 minuts només. Personalment, tindria ganes de parlar-ne molt més i que vosaltres poguéssiu fer les vostres preguntes, però ho hem de deixar aquí. Sense no abans agrair molt a la Cristina Pruñonosa que hagi volgut deixar un espai a l'economia col·laborativa en aquest congrés, perquè tots, com deia l'Albert, tinguem preguntes a respondre'ns a partir d'ara, i també a l'Anna Merino per facilitar que tinguem la taula que hem tingut avui amb tots aquests ponents que han parlat 5 minuts però en podien parlar perfectament 50. I moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra atenció.